intentat buscar una sèrie de paral·lismes per fer aquesta presentació entre el Joan Collet com a persona i el Joan Collet com a 27è president del Real Club Deportiu Espanyol. I la veritat és que no m'ha costat gens. Ja aquí he trobat ràpidament un aspecte molt rellevant de la seva vida, tant política com familiar, com professional, que té un denominador comú, que és la seva vida dedicada bàsicament al Real Club Deportiu Espanyol. En Joan Collet és una persona que de molt petit ja va mamar de la seva mare Úrsula la llet blanca i blava, que també va adquirir el coratge del seu pare Joan Collet com a persona amb nervi forta i solvent per poder exercir de perico al llarg de tota la seva vida. I també s'ha de dir a continuació que, independentment que a través dels seus pares doncs, va adquirir una personalitat molt forta, també és cert que la seva esposa Mercè, els seus fills Gerard i Joan, sempre l'han acompanyat amb la seva trajectòria blanca i blava. En Joan Collet jo el definiria com una persona planera, com una persona normal, com una persona molt campechana, una persona molt treballadora, una persona honesta, perseverant, de molta paraula, de fortes conviccions, però que també a la vegada també és una persona molt i molt tossuda. Com a persona vinculada a la presidència del Real Club Deportiu Espanyol, que no deixa de ser el 27è president de la nostra entitat, jo li remarcaria dos aspectes fonamentals al meu entendre. Una primera és de que el Joan Collet ha esdevingut un president molt futbolero, i la segona, que jo el considero un president excepcional. I dic lo d'excepcional perquè he repassat durant aquests dies tota la història dels diferents presidents que hi ha hagut a l'estat espanyol de clubs de primera i segona divisió i no he trobat cap president que reuneixi les mateixes característiques que reuneix el nostre president Joan Collet. Ja que ha estat una persona que va ser fundador o ha estat fundador de la penya blanca i blava d'Argentona, ha estat una persona que ha estat soci molt baix del nostre club, que ha estat una persona que durant els últims 17 o 18 anys en diferents mandats del Consell d'Administració de l'Espanyol ha ocupat càrrecs de conseller en l'àrea esportiva, de conseller en l'àrea social, de conseller en l'àrea d'expansió i que finalment doncs, ha esdevingut el 27è president del nostre club. Per tant, és una persona amb una trajectòria molt, molt periquita, molt blanca i blava, molt espanyolista, des del nostre argot que fem servir els periquitos quan parlem de l'espanyol, i que si busquéssim alguna similitud amb algun altre president que hagi esdevingut president d'un club de primera divisió, segurament no trobaríem les coincidències que reuneix el senyor Joan Collet, que és una persona que, com jo em deia al començament de la meva intervenció, ha estat una persona molt lligada des de que va néixer fins avui al nostre club. També diria que és una persona que com a president ho està fent molt bé, ho està fent molt bé. És una persona que ha hagut de substituir segurament forçosament el talonari per la intel·ligència esportiva i que des del meu punt de vista té tres grans reptes amb els 4 anys que li queden de mandat. Segurament seria un gran èxit esportiu que el senyor Joan Collet al llarg del seu mandat, d'aquests 4 anys que li resten, pogués aconseguir que el projecte esportiu de l'Espanyol estigués fonamentat amb el futbol base de la nostra entitat, de la nostra factoria industrial de Sant Adrià. Aquest és un primer aspecte que m'agradaria recalcar.
Un segon aspecte que també hauria d'estar dintre dels seus objectius és que fos capaç l'actual Consell d'Administració de fer un equip competitiu tant a nivell espanyol com a nivell europeu i que també fossin capaços de poder donar a l'afició doncs, la consecució d'un títol. No dic quin tipus de títol, dic d'un títol. I un tercer aspecte que jo considero molt rellevant des del meu punt de vista és que també hauria de ser un president, i estic convençut que ho serà, que fos capaç d'omplir cada 15 dies el millor estadi del món, com és Cornellà Prat, de gent perquè pogués animar l'equip. Per tant, aquestes són les quatre pinzellades que jo volia donar de quina és la imatge, la personalitat del nostre president Joan Collet i potser deixo per al final un aspecte que jo sempre el tindré gravat dintre dels meus records com a periquito i com a seguidor i com a soci de l'Espanyol. He dit abans que el president Joan Collet és un home de paraula. Jo puc donar fe que l'any 2003, amb l'últim partit de la Lliga, quan era entrenador a Lluís Fernández, va prometre o va donar la seva paraula que si nosaltres aquell dia guanyàvem i ens salvàvem, doncs es pelaria el zero, i això ho va fer-ho davant de l'Ivan de la Penya. Aleshores, quan va acabar el partit, i afortunadament l'Espanyol va conservar la categoria i va guanyar, doncs se'n va anar a baix ràpidament, només acabar el partit, i l'Ivan de la Penya ja l'esperava amb una maquineta i el va pelar a zero. Per tant, jo li diria que continuï amb aquesta faceta, amb aquesta trajectòria, amb aquesta personalitat, i com que tenim un president excepcional, estic convençut que amb la seva manifestació i amb el seu discurs també donarà una gran alegria a tots els assistents. Moltíssimes gràcies.